És un material fibrós d'origen mineral, molt utilitzat per la indústria durant el segle XX a Europa, que s'esmicula fàcilment donant lloc a milions de fibres microscòpiques, que al ser respirades, aquestes fibres queden atrapades al pulmó i allà poden ocasionar malalties. L'ús més important, quantitativament parlant, de fet, per fer fibrociment. De fet, el 76% de tot l'amiant importat de tenir aquesta utilitat. Hem de pensar que qualsevol edifici abans dels anys 90 té amiant en més o menys proporció segur a tot el primer món. Llavors, les fibres d'amiant dintre del fibrociment es poden desprendre i començar a quedar lliures a l'aire i, per tant, a ser respirades per diferents motius. Un dels principals és manipulacions sense els mitjans adequats. Aquest és un tema que a l'amiant més val no tocar-lo a tocar-lo malament. Si no tens els mitjans adequats, millor no fer-ho. Un altre motiu és el propi envelliment del material. Llavors, què cal saber de les malalties que provoca l'amiant? Pues, 4 o 5 idees importants. La via inhalatòria. Està avui en dia demostrat que la via inhalatòria és segur. La via cutània o la via digestiva és probable, però a dia d'avui no està absolutament ni aprovat ni acceptat. El seu material fibrós fàcilment s'esmicula amb fibres macro i microscòpiques, que al ser respirades circulen per les vies aèries fins a arribar a les parts més llunyanes de l'aparell respiratori i quedar-se allà atrapada dintre del parènquima pulmonar molt a prop de les pleures. La pleura és la funda que envolta el pulmó. Aquest amiant, un cop arriba, pot provocar malalties per dos grans camins. Un, perquè allà on està, provoca una inflamació, i aquesta inflamació, un cop evoluciona, es converteix en una fibrosi, en un enduriment, en una retracció del pulmó i de la pleura. O també l'altre camí de malaltir de l'amiant és que és un cancerigen. I aquí, a dia d'avui, és on està el pinyol dur d'aquests problemes. És un cancerigen, el qual no és cap notícia de darrera hora. L'OMS, el 1977, ja va declarar l'amiant cancerigen de primer nivell, és a dir, de màxim nivell, dels pitjors cancerígens que pot haver-hi dintre del planeta. L'any 1977, L'amiant és un cancerigen. És l'únic cancerigen, l'únic, que té real decret. Important. La llàstima és que el legislador va tenir una visió molt, molt, molt cartesiana, no? Molt concreta. I va legislar pensant amb una certa lògica en què com l'amiant ja s'havia prohibit la seva comercialització, la seva distribució, que bueno, posarem en dubte durant uns anys, el 2002, va pensar que, òbviament, ara només es tractava de retirar aquest material. I, per tant, va pensar estrictament en lo laboral. Pensant més en les empreses que haurien de començar a retirar aquest material. Més que pensar des d'un punt de vista més generós, més global, més de salut pública, com passa a tots els estats veïns. I el problema, quan parlem amb experts, és el següent. La legislació a Espanya està molt i molt per sota que a la resta d'Europa i a la resta del món desenvolupat. Per què? Perquè Espanya va ser un productor de material amb amiant. Això fa que els interessos econòmics en aquest país pressionessin moltíssim per no legislar en contra d'aquest producte cancerigen. Ens trobem casos com en el mercat de la baseria, en el que aquí es fa un projecte, es fa un pla de seguretat i salut, es fa un pla de treball, però que tots tenen el vistiplau formal de totes les de tots els organismes, però que estan faltats d'uns estudis previs rigorosos. El Real Decret diu que el més important abans de començar a treballar en una obra d'aquest estil és que es té que fer un inventari exhaustiu de tots els materials que contenen amiant. Aquí això no s'ha fet.
Nosotros somos jubilados de Macosa Aston, afectados por el amianto. Hemos trabajado durante muchos años con el amianto, en la construcción de trenes, en fundición, laminación, etc. Y las consecuencias de ese trabajo con amianto las estamos padeciendo ahora. En la contabilidad que llevamos de hace 15 años aquí, han muerto más de 40 compañeros. Hay varios enfermos en estos momentos. Y todos estos son con papeles de los juzgados y con papeles médicos, conforme que ha sido por manipular amianto. O estar en ambiente de amianto. No solo por manipular, sino por estar en ambiente de amianto. Nosotros lo que hemos pedido exactamente es que retiren el riesgo de desprendimiento de fibra de amianto de toda horadita que hay en la montaña de Arturo de la Rovira. Eso es lo que hemos pedido exactamente. Lo que pasa es que si nosotros seguimos viendo aquí en la montaña, venimos y vemos que sigue habiendo uralita, sigue habiendo riesgo de desprendimiento de fibras. Y es lo que seguimos denunciando ante el ayuntamiento, de que sigue habiendo uralita en el Turó. Si hemos visto uralita nosotros, quiere decir que dentro de la montaña, de esa montaña, debe haber más, por lógica. Y además de la zona que se ha sacado, que es la parte donde termina hacer la bajada de la montaña, tiene que haber más, porque hemos visto. Pues tanto si la hay, pero tienen que darle una solución. Mientras tanto no pueden decir que esto es un pulmón de Barcelona, que esto es una zona verde que es estupenda para pasear, para hacer carreras, para traer a los niños, porque es engañar a la gente. Es traerla al matadero. Eso es lo que hacen. Y son conscientes de lo que hay. Son conscientes. No es que no tengan conocimiento, y por... no, son conscientes de lo que hay. La mina está prohibida desde el año 2001. No pot haver-hi amiant a cap lloc des de l'any 2001. Estem a l'any 2019 i TMB, hores d'ara, i ho diu públicament, no ha acabat de fer un inventari per dir on hi ha amiant als trens, on hi ha amiant a les estacions. Bé, que anem tard és evident. Què passa? Qualsevol empresa que tingui sospita o evidència, inclús, que té amiant, té tendència manifesta a ocultar-ho per un tema purament econòmic. És a dir, se sap que l'amiant està prohibit, se sospita o es té constància que l'empresa, les instal·lacions, en aquest cas les instal·lacions de TMB i els trens, hi ha amiant, però si jo conscientment ho busco, si faig uns informes, si jo truco a una empresa perquè em busqui on hi ha amiant, hauré d'activar una sèrie de mesures i pitjor encara. Si tinc treballadors o persones que utilitzen les meves instal·lacions que han emmalaltit per culpa d'aquest amiant, jo estaré exposat a una sèrie d'indemnitzacions, de gastos, que les empreses, tristament, prefereixen no buscar per no trobar, per dir-ho d'alguna manera. Si busquen amiant d'una manera formal i el troben, tenen un problema econòmic molt gran, i això ha passat a grans empreses. La realitat específica d'aquests 9.266 metres quadrats d'amiant era desconeguda per l'empresa fins a fa 2 setmanes. Han tingut 6 mesos el mercat buit, han pogut fer totes les proves, tots els anàlisis, tots els estudis, totes les visites que han fet. I han fet un projecte ràpid, i el 30 de gener no tenen el vistiplau de la Conselleria de Treball. I ells, mentre, comencen a treballar i comencen a fer tots els treballs de demolició en l'interior del mercat, contraris al Real Decret, que diuen que el que primer es deu de fer són l'extracció de l'amiant i després ja es continuarà en tots els processos de demolició. Aquí no, aquí s'ha fet el buidatge directament de totes les parades interiors del mercat. Això ho agarrem i ho denunciem a Treball, i Treball es ha deixat continuar i s'ha deixat que acabaran totes les obres de demolició de l'interior. I Districte ho veia igual que ho veiem nosaltres, però Districte no interpel·lava de ninguna manera a mercats ni el feia modificar, per exemple, sí, van les columnes aquestes que estem baixant, aquestes baixant d'amiant, les van senyalitzar en l'interior, però per exemple en l'exterior no estan senyalitzades i han estat treballant eliminant totes les casetes perimetrals que havien per la part de fora del mercat. Todo ello se ha hecho sin señalizar en la zona que estaba manipulando amianto. Es decir, el sellado de tierras se ha hecho sin poner nada en absoluto de que estaba en zona de manipulando amianto. Pero el problema es que han hecho sellamiento de zonas de la montaña y sigue habiendo uralita. Sigue habiendo uralita a la vista. No decimos de que han hecho mucho, ni poco, ni bastante. Decimos que hay uralita y hay que quitarla porque sigue habiendo riesgo de contaminación. Però que hi ha amiant als túnels de metro és un fet
incontestable. Durant dècades els trens han portat elements d'amiant que per fricció actuàvem amb els frens dels trens i tot això ha quedat escampat als túnels del metro. A quin nivell? Pues no ho sabem fins que no tinguem les proves que calen. Un agravant en el cas de Barcelona. Metro Madrid, la immensa majoria dels trens que porten elements d'amiant estan retirats del servei. Metro Barcelona actualment, la gent cada matí quan va a la feina puja a sobre de trens amb amiant. L'empresa que diu que aquest amiant, com que està fixa i li fa uns tractaments i que no és friable, les fibres no es desprenen. Qualsevol persona sap veure que un tren no és un element estàtic o un material no desprengui fibres. Qualsevol material que hi hagi, que estigui sotmès a vibracions és susceptible de desprendre fibres. I aquestes fibres d'amiant és una exposició molt perillosa per a la gent que hi treballa, però també per a la gent que està a l'entorn, en aquest cas els usuaris. Si no tenim empara legal és molt difícil. L'únic que trobem per poder arribar a uns nivells que garanteixin del tot la salut dels treballadors i dels clients és anar a forçar aquestes mesures que realment ho garanteixin via la mobilització, via la vaga i via la pressió des de la plantilla i la ciutadania. Hem arribat a fer una vaga, entre altres motius, però el més important per solventar un tema d'amiant i per demanar que la direcció de l'empresa ens doni exactament tota la informació que tenim sobre quantes persones tenim malaltes. Tenim una idea aproximada. L'empresa l'última vegada que va parlar de 20 afectats. Sabem que això és molt inferior a la dada real. És a dir, els treballadors estan emmalaltint per culpa de l'amiant, això és evident, encara que ens tapin, que ens retracin els ser coneixedors de la informació. Això està passant i a poc anem rebent la informació via denúncies d'inspecció, via insistir com a comitè d'empresa, com a comitè de vaga, anem rebent informació que és molt preocupant. El que es fa amb instal·lacions al metro, amb trens, amb teulades d'edificis, de nous industrials, ocultant la gravetat que té aquesta presència d'amiant per a l'usuari, per a la persona que passeja, per al que pot passar en un parc amb restes d'amiant, és una absoluta salvatjada que no té més explicació que la persona que troba a nivell polític que tancar els ulls i ocultar un problema li serà més rentable sempre que haver de solucionar-ho. És un problema, la presència d'amiant sempre és un problema. I ho diuen els pneumòlegs i ho diu l'OMS.